Bé, doncs seguim. La primera cosa que s'ha de tenir present, lògicament, és quin objectiu tens a l'hora de plantejar-te fer un vídeo. Llavors, ara farem un repàs molt ràpid de les diferents tipologies que hi ha a l'abast, així de manera fàcil, però de fet aquest tema es tractarà més abastament en el proper taller que es farà d'aquest cicle, que serà d'enregistrament. Per tant, allà, o sigui, ara només s'esmenten i en el següent ja es pot entrar en detall. Per tant, el que dèiem, en funció del tipus de vídeo que sigui, de quina finalitat tingui, podem triar una o una altra. Per exemple, podrien ser per presentar una dinàmica de l'assignatura, per aportar un feedback personalitzat, per aportar un feedback de manera global, per presentar una activitat, com a cloenda d'un debat, com a presentació d'un material. És a dir, en cada un d'aquests supòsits, la finalitat és diferent i, per tant, les possibilitats i les eines que tenim a l'abast per crear cada un d'aquests vídeos seran unes o unes altres. També explicació de conceptes, per exemple, usant una pissarra electrònica o l'eina guixa per explicar alguns conceptes o com a tancament final de curs. Aquest és una mirada així vista d'ocell de les diferents tipologies, però com dic, això ja s'hi entrarà en el proper. Per tant, jo en què em volia centrar molt curt, o sigui, de manera només perquè no podia ser que en un taller de guió no es parlessin de pautes d'escriptura. Segurament, quan ho preparàvem així, ho dèiem, és que això ho sap tothom ja. Sí, segur que ho sabeu tots, però de vegades no està de més com... Sí, no, segur que sí, però de vegades això, tenir com un recordatori, com alguns consells allò curts, perquè clar, no oblidem que un guió no és un text qualsevol. És a dir, quan plantegem l'escriptura d'un guió, és un text. Per més que després sigui locutat, primer, en la fase inicial és un text, però és un text comunicatiu. No és un text ni literari, ni és un text de prosa, és un text que té l'objectiu fonamental és comunicar, explicar alguna cosa. Els vídeos que pugueu fer amb finalitats didàctiques, l'objectiu principal és que l'estudiant entengui alguna cosa, entengui el que li esteu explicant. Per tant, hi ha una sèrie de consells que, tot i que poden ser, en principi veureu que són molt generals de qualsevol tipus de text, prenen especial rellevància quan aquest text acabarà sent un guió. Per tant, com a criteris generals, a tenir en compte quan es crea un text, lògicament, adequació a la gramàtica. Això, vaja, o sigui, és com l'ABC. Res a dir respecte a això, el text ha de ser gramaticalment correcte. Segon criteri, adequació a la situació comunicativa. Hem de tenir en compte quin és l'estatus de l'emissor, quines són les característiques del missatge i quin tipus de destinataris tindrà. Pel que fa als vídeos que podem fer des d'aquí, l'estatus de l'emissor es refereix al grau de familiaritat que tenim entre emissor i receptor. En la majoria dels casos, la familiaritat és nul·la. És a dir, pots intentar fer veure que ets mínimament, que el to sigui mínimament familiar, però no oblidem que estem en un context formal i que no coneixem el receptor. Per tant, hi ha una distància entre emissor i receptor. Característiques del missatge, doncs el que deia, objectius, o sigui, objectivitat, i volem que el receptor entengui allò que li estem explicant. Per tant, hem d'intentar que el llenguatge que utilitzem sigui el més entenedor possible. Tipus de destinataris, com dèiem, són els estudiants. Per tot això, per aquestes tres coses, què es recomana? Utilitzar la varietat estàndard del llenguatge i un registre formal. Compte, perquè per varietat estàndard què entenem? Entenem que, per exemple, no passa res, diguem, si algú és d'una varietat dialectal que no és la central, lògicament, però si estem intentant, diguem, el criteri seria una mica TV3, per entendre'ns, no? Ells utilitzen aquests dos, varietat estàndard i registre formal, perquè si utilitzes una paraula d'un lèxic que és molt específic, doncs hi haurà gent que no entendrà el significat d'allò. Per tant, intentem que el lèxic utilitzat sigui d'ús comú entre els parlants. I el registre formal? Formal no vol dir elevat, formal vol dir grau de formalitat d'un context de treball, d'estudi, segurament com podríem parlar amb un estudiant a la presencial. Moltes vegades, quan es plantegen fer aquests tipus de vídeos, s'intenta que sigui proper,
que no es percebi, doncs, com deia el pastor, no? Un busto parlante i que creï distància. D'acord, o sigui, el llenguatge ha de ser proper, però proper no vol dir col·loquial. És a dir, estem en un context que cal mantenir una certa formalitat. I formalitat vol dir, i d'altra banda, col·loquial tampoc no vol dir llenguatge de bar o no gramaticalment correcte, però intentem adequar el registre al context en el qual estem. Tercer criteri, coherència de contingut. El que deia, ambigüitats no volgudes, això com a qualsevol criteri bàsic a l'hora de redactar qualsevol tipus de text i assegurar exposició clara i ordenada de les idees. I finalment, quart criteri, coherència formal, que en aquest context no és significatiu perquè el guió no importa la formalitat, que és el que, parèntesi, cometes, tot això, que després que sí que pren especial rellevància també quan el text és escrit. Per tant, següent pas, una vegada establerts els criteris generals, regles o consells per seleccionar vocabulari, paraules. Veureu que, com deia, moltes són de sentit comú, però no està de més repetir. No repetir paraules. Lògicament, tant si llegeixes com si parles, si a la tercera paraula hi ha sentit assignatura, a la tercera frase has sentit assignatura 4 vegades, és que ja no sents una altra cosa. Intentem utilitzar sinònims, que el llenguatge sigui una mica ric, sense fer una prosa carregada, però sí que sigui... Al final, les repeticions també poden generar al·literacions, poden generar cacofonies, no, doncs intentem ser una mica més variat. Segon punt, molt important. Hi ha molta tendència, i amb això la tele hi té, jo crec, una culpa fonamental, a l'ús de crosses d'aquest tipus, a nivell del fet que en base a tot això és buit de contingut i no aporta res. Moltes vegades ens serveixen com de connector entre una frase i l'altra, però segurament no són connectors. Per tant, si el que volem és un connector, utilitzem un connector. No utilitzem una estructura d'aquest tipus que no aporta res. Especialment a nivell de i en base a, és com, te les trobes dia sí dia també. Intentem, si som conscients que no aporten i que fins i tot no són correctes, intentarem evitar-les també. Eliminar mot joker. Què són mot joker? Doncs una mica en la línia de l'altra. No són tan crossa, però sí que són paraules que s'utilitzen molt i que de vegades són buides de contingut. La cosa que, no, una cosa no. Si és un concepte, és un concepte. Si és una paraula, és una paraula. És a dir, paraules que al final aquests mots joker poden crear ambigüitats també i denoten pobresa de lèxic. Per tant, evitem-ho. Preferir mots concrets que els abstractes. Tot va en la línia, com dèiem, de facilitar i de fer que el missatge sigui entenedor, el mateix. Si el concepte que estem explicant és més concret, no deixem espai per la imaginació d'una cosa abstracta o que no s'entengui exactament el sentit, no. Ens assegurem que diem allò que volem dir. Preferir paraules planeres i curtes. També, dèiem que el registre ha de ser formal, però que això no vol dir que sigui carregat. Millor, per exemple, alguna cosa, si teniu alguna cosa a dir, que no si teniu quelcom a dir. Quelcom no l'utilitzem mai, només s'utilitza gairebé en el llenguatge escrit. Doncs si estem fent un guió d'un vídeo que després haurà de ser locutat, no l'utilitzem tampoc. I, d'altra banda, simplifiquem. En comptes d'exemplificar verbs així com molt... que potser sí que quan escrivim està bé utilitzar-los, perquè si existeix el verb i el verb, diguem, el criteri que si un concepte es pot expressar en 3 paraules millor que en 5, en principi és vàlid, però si aquestes 5 paraules t'estan facilitant que el llenguatge sigui més planer a qui l'escolta, sigui més entenedor, sigui més d'ús comú, d'això també ho facilita. Influir, influenciar, que és un altre dels exemples clàssics, per exemple, d'influència del llenguatge periodístic. Influenciar no, influir. Si es pot dir en curt, per què dir-ho en llarg? Això també, formes populars això segur que ja surt de fer-ho així, no? Plurals, per exemple, textos, facilitem-nos, si després ho hem de locutar, facilitem que les paraules que escrivim ens siguin fàcils de pronunciar. No escrivim alguna cosa que després ens enganxarem allà i no hi haurà manera
de gravar. I capítol a part que i el qual. El qual també els parlants mai no utilitzem. És gairebé una forma reservada als textos escrits. Per tant, tinguem present de no utilitzar-ho tampoc en un guió d'un vídeo, perquè també totes aquestes coses al final, si estàs en un registre formal però, diguem, estàndard, i de cop utilitzes una paraula que és com d'un registre més elevat, el que fa és que crea distància amb el receptor. Per tant, intentem no mantenir-nos sempre en el mateix pla. Verbs predicatius, va en la línia del que comentava abans. El govern és el director? No, el govern dirigeix. Si podem dir un curt, millor no dir un llarg. L'espectacle té una durada d'una hora? Dura una hora. Al final és fer-ho fàcil. Els adverbis, per exemple, hi ha molta tendència quan s'escriu a utilitzar adverbis acabats en ment, però parlant carreguen molt el discurs i a més, són justament de les paraules que provoquen més cacofonies, al final només sents el ment. Doncs si es poden evitar, també. Pel que fa al passat perifràstic, és el va anar en comptes d'anar, que també normalment parlant ningú utilitza el passat simple aquest, s'utilitza sempre el perifràstic. Doncs intentem reproduir en la mesura del possible, sense perdre la formalitat, el llenguatge parlat en l'escriptura del guió. I finalment, perquè fa els marcadors textuals, són els connectors. Els connectors clarifiquen les connexions entre frases i, per tant, fan més entenedor el discurs, perquè si tens el subjecte aquí i després t'allargues la frase, en la mesura en què posis el connector adequat, garanteixes que l'oient no es perd. Però compte, perquè en el llenguatge, en la prosa o en el llenguatge escrit, enriqueixen molt la prosa o el text, però en un guió, en un text que ha de ser locutat, millor no abusar-ne perquè pot recarregar el text. Per tant, també, dins d'aquests criteris generals, com han de ser les frases? Curtes. Es diu que la memòria a curt termini, el màxim que reté són unes 15-20 paraules, doncs intentem més o menys, no serà, hi haurà casos que en 10, hi haurà casos que 30, però intentem cenyir-nos amb això, que com per idea així mitjana, doncs no està malament. Com deia, les frases llargues enfarfeguen molt més que les curtes, és més fàcil mantenir l'atenció en frases curtes. Qualsevol frase llarga es pot retallar. Al final, de vegades, quan t'ha quedat la frase rodona, dius, sí, home, jo ara, amb el bé que m'ha quedat, no la canvio. Home, doncs potser sí, en pro de la comprensibilitat del text, doncs val la pena partir-la i fer dues frases en punt i seguit, no passa res. Llavors, aquí, què pren sentit el que deia dels connectors? Intentem utilitzar el connector adequat per garantir la coherència entre les diferents frases. Jo he vist, per exemple, en guions de vídeos, posar parèntesi. No té cap sentit posar un parèntesi en un guió d'un vídeo. Aquest parèntesi es pot fer després amb l'entonació, però hem de... És a dir, un parèntesi serà com un incís en tot cas el posarem entre comes, però tinguem present que al final el que ens dona el valor és l'entonació que li donem a aquell text, no al final si hi ha un parèntesi o una coma. Important també l'ús de la passiva. L'ús de la passiva enfarfega molt el llenguatge, per tant intentem, en la mesura del possible, sempre se li pot donar la volta a les frases, igual que de la mateixa manera intentem escriure en positiu, que també fa que el receptor et segueixi més. I com a concepte allò d'or, a qualsevol lloc, treure el que no sigui rellevant. Si no és rellevant, no cal que hi sigui. Per tant, ens quedarà un vídeo més curt i ens quedarà un vídeo més senzill, i tots hi guanyarem. Llavors, com deia, tot el que he dit fins ara és vàlid per qualsevol text comunicatiu, però és que en aquest cas que ens ocupa avui, o sigui, el vídeo, a més, ha de ser locutat. Per tant, té unes característiques específiques que hem de tenir en compte. Primera i principal, per més que el text sigui parlat, després necessitem un guió. Si no tenim guió, no podem deixar-ho a la improvisació, perquè llavors és quan fem frases inacabades, quan reproduïm els tics del llenguatge oral, i en el vídeo no hi tenen sentit. Important, evidentment, organitzar la informació de forma seqüencial.
presentant, després hi ha mil recursos que es poden utilitzar, però seqüencial vol dir que sigui clara, que estigui estructurada. Conceptes clars. Un vídeo, un concepte. Hi haurà conceptes que potser... o hi haurà 3 conceptes que poden explicar-se en un vídeo, però potser 10 ja no n'hi caben, doncs fem 10 vídeos. És a dir, no ens faci por fer vídeos curts, i millor fer vídeos curts i clars que no intentar posar-hi molta informació que després, quan estàs al final, ja no te'n recordes què t'explicaven a l'inici. Important això, aquest quart punt, la Mireia després ja farà especial èmfasi, però com que no podem utilitzar els recursos formals que tenim a l'escriptura de textos, necessitem una altra cosa i tenim un element molt més poderós, que són les imatges. Les imatges s'han de triar molt ben triades perquè, és a dir, no hi són perquè sí, no hi són per omplir. Les imatges són un recurs que fan més entenedor el text. Per tant, tinguem-ho present també. No intentem explicar una cosa amb 4 línies. Si mentre estem escrivint pensem quina imatge pot il·lustrar allò, segurament amb 2 línies ja en tenim prou, perquè les altres 2 línies, diguem, el que s'explicava aquí, ja ho està suplint la imatge. I, important, donem valor a l'oralitat. Tinguem-ho present mentre escrivim. Podem jugar amb les pauses, podem jugar amb els canvis de ritme, podem jugar amb l'entonació. Tot això no ho tenim quan escrivim. No podem fer l'èmfasi en un concepte, quan escrius no es pot fer, no tens aquests recursos. Per tant, la veu és un recurs molt poderós. Utilitzem-lo i utilitzem-lo bé perquè ens potenciarà molt el missatge que volem transmetre. I en relacionat amb això, és important parar esment a la dicció. Tenim tendència, i jo segurament ara la primera, quan parlem en públic, a parlar més de pressa del compte, a menjar-nos lletres, a no ser gaire curosos potser en la pronúncia d'algunes paraules. Quan estiguem locutant un vídeo, podem parar i podem tornar a enregistrar si allò no queda bé. Per tant, no és un directe que dius és que ja ha passat i ja ho he fet malament. No, tenim l'opció de tornar-hi tantes vegades com faci falta. Per tant, siguem curosos en aquest sentit, perquè al final també que la dicció sigui clara i correcta, en la mesura del possible, farà que el receptor et rebi, malgrat la redundància, d'una manera més predisposada, que no se't posi dient que no sap parlar o no m'expressa bé els conceptes. I finalment, per acabar, tinguem present que és un text, com deia al començament, un guió és un text i per tant la necessitat de revisar aquest text. No l'escrivim i d'acord ja podem anar a gravar, no. És possible que hi hagi coses que tingui errors gramaticals, que tingui barbarismes, que no estigui ben estructurat perquè jo el tenia molt bé al meu cap però després no ho he sabut plasmar bé. Per tant, la importància de la revisió. I llavors aquí us he posat, a mode de guia, unes preguntes o mode de guia, no mode com de checklist, de dir, no està malament quan tens el text, doncs després anar repassant això, d'acord, sí, això. A més, idealment, ja sé que moltes vegades no disposem del temps necessari, però idealment, entre que escrius un text i que el revises, si pot passar un dia o una estona, millor, perquè de vegades, quan l'acabes d'escriure, ja tot et sembla bé. Per tant, gràcies. Si podem deixar-lo reposar, com a consell també per qualsevol text que fem, millor que millor. En qualsevol cas, si no, aquí teniu la Mireia, us passa aquesta llista amb els fulls aquests que estan passant, vindria a ser, pel que fa a l'enfocament, és adequat a la situació, aconsegueix el meu propòsit, queda clar el que pretenc, idees d'informació, hi ha la informació suficient, n'hi ha massa poca, les idees s'han exposat de manera clara, l'estructura és prou clara perquè ajudi el lector a entendre el missatge, les dades estan ben distribuïdes, la informació és rellevant, això és important, ocupa les posicions importants al principi del text i dels paràgrafs, que no fem una superintroducció i al final allò important ens quedi al final, perquè l'atenció potser ja no arriba al final. Si allò creiem que és important, posem-ho al principi, posem-ho en un lloc que ens assegurem que el receptor li arriba i li arriba de manera clara. Cada paràgraf o subtema o aspecte diferent, tracta un subtema o aspecte diferent, que això vindria a ser com l'estructura de les imatges també. Són massa llargs o no, són paràgrafs frases, potser ens han quedat un paràgraf de 4 línies, allò amb subordinades, no.
frases negatives, passives o massa llargues, tenen la informació important al principi, incisos subordinades llargues, pel que fa a paraules, el que hem comentat abans. És una mica com de resum de tots els criteris que hem anat comentant, doncs aquí estan una mica, bé, estructurats. En fi, ja ho teniu aquí, per tant no ho passo més. I no volia deixar l'ocasió de recomanar-vos el web del Servei Lingüístic. El web del Servei Lingüístic té un apartat específic sobre el procés d'escriptura. És a dir, us deia que com a text que són els guions, cal enviar-los a revisar. Però si en el moment en què estem escrivint el text ja podem ser conscients de coses que estem fent bé o coses que no estem fent bé, al final facilita la feina del revisor final i tot plegat té més sentit. Llavors, com us deia, hi ha un apartat específic sobre el procés d'escriptura. Us l'ensenyo només per sobre. Com veieu, abans d'escriure, mentre escrivim i després d'escriure. Aquí escric sobre què escric, amb criteris més, preguntes més generals, l'adequació, la claredat, la precisió, concisió, i després, redacció i construcció de la frase. Això també és important. Que sí que utilitzem, per exemple, quan escrivim en català, que la construcció sigui genuïna, intentem no reproduir estructures pròpies d'una altra llengua, la presència del verb principal, on ha d'anar. Aquí veieu exemples, veieu errors comuns i és més fàcil d'identificar els tics que cadascú té, de trobar-los aquí i veure quina és la manera correcta de fer-ho. I finalment, un altre apartat molt potent és aquest de dubtes més freqüents. Aquí està en format de cercador i, per tant, ostres, aquesta construcció no estic segur si és correcta, si no és correcta, quina és la forma correcta de dir això altre, doncs aquí podeu, què sé, al igual que, per exemple, quan tenen asterisc vol dir que aquella locució és incorrecta, doncs et posa quina és la forma correcta i anant a la forma correcta t'explica en quin context s'ha d'utilitzar. Del Servei Lingüístic estan refent, tenim dues persones del Servei Lingüístic que estan refent la web, però justament el que volen, corregiu-me si m'equivoco, és potenciar tota aquesta part per ajudar, o sigui, per no només ser els que al final de tot revisen aquells textos que hem fet com cadascú bonament ha pogut, sinó que donin les eines per ajudar-nos a escriure millor. I fins aquí... Perdó, creo que no. ¿No? ¿Es en castellano? No, hi ha la guia i prou. Hi ha la guia.